Saps la diferència entre good i goods? Vine que t'explicaré. Per exemple, I have a good book. No? Tinc un llibre molt bo. A l'exemple número 2 direm que no és un, sinó que són 3. Doncs, llibres. Doncs, I have 3 goods. És un adjectiu, els adjectius no van en plural. Per tant, què hem de fer aquí? Tornar a posar good i posar la S només al final. I have 3 good books. Però si hem d'utilitzar sempre good, què significa goods? La paraula goods no és un adjectiu, ella és un substantiu i significa productes, products en anglès. I agafo un te perquè això va per llarg.